primàries. Però el candidat hauria d'haver estat en Puigdemont. I per no oblidar-ho, sempre duc amb mi aquesta fotografia. De mi pensant en Carles. Ai, necessito compartir aquesta alegria amb qui millor m'entén. He guanyat les primàries! Ai, però com no havies de guanyar? Si ets superindependentista i culta i altíssima! Jo sempre havia confiat en tu. I saps per què? Perquè tu i jo som BFF. Best friends forever. No. Borràs, foc a flipa! I si sóc la primera presidenta de la Generalitat? Dona, és que ho seràs. Qui ha de guanyar, si no? L'Aragonès? Però si és més gris que el quadern de Josep Pla. Bueno, i que jo super a favor de la unitat, eh? Però és que ell no és netament independentista. Gens? Que Esquerra va pactar amb els socialistes a les municipals. Clar, i això ens va obligar a nosaltres a pactar amb els socialistes a la Diputació. Ni pensem més. Saps qui ens pot animar? Ai... Que ja sé per on vas. Ai, que fort! Triomfaràs tant, tia. Uf, espero que no t'inhabiliti. Dona, és que si t'inhabiliten és per enveja. I tant, perquè vale que presumptament l'Institució de les Lletres Catalanes va fraccionar contractes i vale que tu la vas dirigir. No, però és que els del Suprem et tenen mania i et volen jutjar per indepe. Gràcies, Lauri. Ja ho saps. Jo a tope amb tu. Perquè tu i jo som BFF. Borràs, fuà, que flipes. No! Borràs, flipa, que fuà! Que bé m'ha anat parlar amb vosaltres. Sou meravelloses. Laurem-nos. Laurem-nos. Bé, però no ens confiem, eh? Perquè les enquestes diuen que guanyarà Esquerra. Ei, Peri! Oi que sóc el candidat més carismàtic d'Esquerra? Sí. Però perquè ets l'únic. Ah. Ja em serveix.